Els orígens històrics de Benissa i l'art contemporani es fusionen en un dels centres socials i culturals amb més atractius del municipi. Al carrer Puríssima trobem aquest modern edifici fruit de la remodelació de dos antigues cases senyorials del segle XVI. Així conviuen el passat andalusí, l'època medieval i la renaixentista, en permanent diàleg amb la cultura i art més avantguardista. De 3 plantes d'alçada, l'espai d'art contemporani Salvador Soria dibuixa el seu perfil a partir de materials essencials com la pedra, el ferro, la fusta i el vidre, que juguen amb la llum natural i els espais oberts. El recorregut a aquest espai té l'inici pel carrer Gaspar Tello, convidant als visitants a un itinerari a través de rampes i passarel·les per on descobrir la col·lecció municipal de les obres guanyadores en el certamen de pintura que porta el nom de Salvador Soria, fill adoptiu de la localitat i un dels grans artistes valencians del segle XX. El perímetre de l'antiga muralla i d'una de les seues torres s'identifiquen dins del disseny arquitectònic de nova construcció que fusiona tots els elements patrimonials i les empremtes històriques que durant segles l'han definit, i els habitatges que ocupaven el lloc que ara alberga l'edifici cultural. A l'entrada a l'espai cultural de les cases del Batle, pel carrer Puríssima, ens reben els vestigis d'un mur de l'antic Alfòndec, casa pública per a la compra i venda del blat d'època andalusí, que s'ha deixat al descobert per poder apreciar la bellesa de la seva antiguitat. Igualment, una mirada a terra ens descobrís una de les velles sitges que s'han conservat i que feien funcions d'emmagatzematge del gra. Finalment, la planta superior acull la Biblioteca Pública Bernat Capó, l'escriptor i periodista fill predilecte de Benissa. Un acollidor espai diàfan que manté els antics arcs de pedra tosca de les primitives nalles.